¿qué pasa? Pues, ¿qué fue más buena que tú? Colonias, bien, discoteca. Ens anem de colonias a una casa de colonias. M'agrada molt la casa, és una mansió molt gran. Com ha sigut el viatge? Llarg, no he dormit 3 vegades, m'han despertat 3 vegades, però m'he divertit molt. I mira, tot el paisatge m'ha agradat. I què significa per vosaltres tenir aquesta setmana de colònia? 7 dies fora de casa, 7 dies de vacances. Pues que estaré molt cansada. Trobaré a faltar una mica els meus pares, però estic bé. Activitats guai. Descansar i passar molt bé. I a mi m'agrada la muntanya perquè estàs més tranquil. No hi ha tantes persones que a la ciutat. Que no n'hi ha soroll i estàs més relaxat.